Bueno, pues yo me llamo Sonia Mejía, soy compositora, me encanta montar este tipo de eventos, ya he hecho varios también en el Cervantes de Nueva York, en varios lugares, poner el lugar a sonar, ¿no? Y bueno, pues cuando vine con Pepe para ver el lugar, que se supone que solo íbamos a hacer un concierto del Coro Delantal, pues al ver el espacio dije, ¿cómo? Digo, pero aquí no se puede hacer solo un concierto del Coro Delantal, hay que hacer algo más. Entonces, mira, pues gracias a Paco Caparrós entré en contacto con Cristel del conservatorio y bueno, ella pues ha puesto a su disposición todo. Y luego también conozco a Miguel Molina Alarcón, que es profesor en la Universidad Politécnica aquí de Bellas Artes, y nada, pues quedé con él en dar un taller también para sus alumnos de arte sonoro y que se los trajera para aquí. Entonces de cada obra de Pepe pues hemos ido sacando sonidos, cada cual ha sacado los suyos, o sea que también ha sido la creatividad de cada persona. Y vamos, que yo simplemente les he puesto la situación, pero cada cual ha sacado lo que llevaba dentro gracias a las obras de Pepe y nada, pues habéis visto que es muy bonito. Y luego pues hemos hecho también Temsiabo, que es una obra mía, que es para invocar a la energía femenina y a la diosa y tal, porque cuando me contó Paco Caparrós que el castillo había sido cárcel y que había estado mucha gente encerrada aquí, que había muerto, que tal, que dije, pues bueno, también podemos hacer algo como para limpiar un poco el asunto, ¿no? Es cridaren i ens van contar que Pepe Gimeno tenia una exposició gràfica
i que n'hi havia una compositora en un cor que venia de Nova York i ara està en Madrid, que anaven a posar música a la part visual, no? A la part del disseny, gràfica. I ens pareix una cosa molt original perquè no és el que estem acostumats, és una forma més moderna de viure la música i cridarem als nostres alumnes i diem, a veure, voleu vindre a participar en això? I es tracta d'afegir algun element més per a que l'espectador tinga més components, no? Fer-ho més interessant, més, no sé, més sensorial, més diví. A tu què te pareix ara que estàs així veient tot? A mi ara estic veient en directe com tots, perquè és un d'estos concerts que és el moment i cada volta que s'assaja és diferent, perquè clar, no té... I me pareix molt interessant, clar, ara veureu, sí. Crec que estan un poc més descol·locats perquè no és una cosa habitual. Bueno, tot això començà en la meva relació amb Sònia Mejías, perquè ja em plantejà, va veure una exposició meva i em plantejà el que poguérem fer una partitura, una videopartitura a partir d'una obra. I aquest va ser el primer contacte que vam tindre, vam aconseguir nosaltres fer la videopartitura, que a partir d'una peça vam fer un vídeo que se pot cantar d'alguna manera, la gràfica se pot cantar, i entonces aquesta relació ha anat mantenint-se, entonces ha volgut vindre ella en el cor i muntar tot este montatge, esta performance, i entonces també si la gent que no està habituada sempre li sorprèn molt, no? Què suposa per a tu el que mitjançant sonidos estiguen retransmitint un poc el que significa les teues pintures, escultura i tot? Pues jo crec que ells traten de potenciar l'expressió que tenen els quadros, ¿no? I entonces és un element més añadit a això. Jo crec que el que passa és que sorprèn tant que el que te passa és que jo crec que en principi, si no estàs un poc acostumbrat, te retrau. En vez de potenciar-te, te retrau un poc. Però jo crec que a la llarga i en tranquil·litat i quan ho assumixes, ho disfrutes. Suposo que contenta amb la resposta, no? I amb el resultat. Sí, per supost. M'ha sorprès perquè el que és la performance l'ha muntat Sònia al seu gust i en la seva idea sobre la meva obra, entonces és un treball d'ella, absolutament, d'ella i després del director del cor, de Cristel, i de Molina, de Belles Arts. A mi d'entrada em pareix sorprenent, perquè no sé, de vegades esperes una cosa més normal, per dir-ho així, no? Però jo crec que està en sintonia en
en l'exposició, la gent que ha vingut i l'ha pogut veure, veurà que d'ací de figuratiu n'hi ha molt poc, és tot abstracte, és molt, diguem, en fi, la idea que puga tindre el Pepe Gimeno, però és que la música que acompanya avui és també igual, és donar un efecte sonor un poquet especial. Jo crec que molt bé, la gent està sorpresa per el fet concret, està molt bé, està molt bé. És una performance que fan respecte al sonit, la interpretació del sonit, de la imatge al sonit. I la veritat és que, a part de que l'exposició és boníssima, Pepe Gimeno és un dels millors dissenyadors gràfics i, com veiem, també pintor i escultor, que té una qualitat indiscutible, ja exposat per tot el món, en Nova York, en tota Espanya, en Europa, i avui en aquesta performance, la veritat és que a mi m'ha impactat, sincerament. Primer, perquè no estic acostumbrat a veure aquest tipus d'art. Segon, perquè tenim gent del conservatori, que està al Conservatori Professional de Música i Dansa, estan interpretant també, el cor de cant, hi ha gent de música també, i la veritat que és una sensació, diríem, estranya, però al mateix temps agradable. Te llama a escoltar què diuen, a quin son hi fan, jo crec que això és molt interessant, per tant, la gent està dient que li agrada, insistix, és molt impactant i la veritat que han acertat perquè crec que el que volien això era impactar i que la gent no es quedara indiferent front a aquesta exposició.